4 de mayo, 70 días nada más, aquí al lado. Así que ahora tengo un nuevo dream, un dream team, un tremendo equipo que acompaña ADA para el próximo gobierno de esta ciudad. Nosaltres no volem ocupar el seu lloc per delegar el poder i la sobirania a unes noves élites. Cal que tothom estigui mobilitzat, vigilant, que exerceixi contra poders ciutadans de forma quotidiana. Aquesta ciutat no és de qui la governa. Aquesta ciutat no pertany a aquest partit, pertany a la seva gent. Barcelona en Comú és el somni de molta gent d'aquesta ciutat i és també el malson dels lobbies del país que la tenen segrestada. És el seu malson perquè saben que és aquesta il·lusió la que farà que guanyem l'Ajuntament. Neus Català, una dona lluitadora, antifranquista, definia lluitar precisament com sumar, ajuntar-se per una idea. Això és Barcelona en Comú. Parlàvem fa una estona d'una veu oblidada d'aquests temps que va ser l'Ovidi Montlló. A l'Ovidi deia, entre altres coses, que els que manen es volen convèncer el món que el seu regne és el millor, però no ho aconseguiran. Perquè tenim memòria, no ho aconseguiran perquè creiem en el futur. No volem que ningú ens torni a dir mai més que les molles són el pa sencer. Ha arribat l'hora de fer la política en comú, ha arribat l'hora de fer el pa en comú, ha arribat l'hora de repartir-lo en comú. La primavera serà nostra. Endavant. I amb tots vosaltres, la que esperem que sigui la primera dona alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. En poc temps i amb molts pocs recursos, hem recollit més de 30.000 signatures, hem acordat un codi ètic que no compleix cap partit que estigui actualment a l'Ajuntament, hem demostrat que es podien posar els objectius per davant de les sigles amb un acord de confluència, hem donat la decisió final sobre la candidatura als veïns i les veïnes amb unes primàries obertes inèdites a la ciutat. Avui, després de tanta feina i esforç, ens queden 70 dies per guanyar Barcelona. Ara cal que totes ens comprometem en expandir, en compartir aquesta il·lusió. Avui, com a candidata de Barcelona en Comú, però sobretot com a veïna d'aquesta ciutat que tant estimo, vull donar-vos les gràcies a tots i a totes, de tot cor, per fer-ho possible. Moltes gràcies, de debò. Encara que no s'ho creguin, de fet encara no s'ho creuen, però nosaltres, la gent senzilla, la gent comú, guanyarem